Aquesta finca del carrer Barcelona de Bellavista és una de les 8 que es rehabiliten en el marc de la 5a edició del Pla de Barris. En total, es destinaran més de 320.000 euros a reformar 175 immobles, fet que beneficiarà a 445 veïns. Els treballs inclouen la reforma de façanes, la resolució de patologies estructurals i diverses millores en eficiència energètica, entre d'altres treballs que busquen dignificar els edificis més deteriorats pel pas dels anys. Que estem davant de, doncs, del programa de que des de Pla de Barris estem més orgullosos i més satisfets, no? És un programa d'ajuts a la rehabilitació dels edificis d'habitatges i que suposa un canvi molt substancial amb la qualitat de vida dels veïns que es poden beneficiar, no? Al carrer Ponent també ja s'estan fent treballs de millora. En 5 anys, a les franqueses s'han destinat més d'un milió d'euros a aquest programa d'ajudes, que fa que la Generalitat assumeixi la meitat del preu de la rehabilitació i tant Ajuntament com veïns es facin càrrec d'un 25% cadascun. Recordo que quan vaig entrar d'alcalde el 2011, era època de crisi, tots els ajuntaments van afluixar amb el tema Pla de Barris i nosaltres al contrari. Hem seguit, hem anat endavant i la veritat és que hem transformat Bellavista. Què ens ha servit això també? Ens servirà que moltes actuacions que s'han fet a Bellavista, ara quan finalitzi el Pla de Barris, hem de mirar d'extrapolar-les a la resta del municipi. Per exemple, tot el tema de rehabilitació de façanes, hem de mirar que la resta del municipi també en pugui gaudir. Els altres punts on es faran treballs de reforma són el Passeig d'Andalusia, en una altra finca del carrer Barcelona, l'Avinguda Girona, el carrer Provença i el carrer Aragó.